Està fent el Guardiola. Això ens van a parar. Diu que els Guardioles, aquesta, la meitat del que hi hagi serà per ell. Oye, avui un Minion. Com que anem sent gent de felicitat. També el podem pintar, Oriol. A on? A casa. Quan s'hagi eixugat. Això és una guardiola? Ja t'he enviat la foto dels Minions. Va, mira, el guardiola és vacances. I així no anirem gaire lluny. No ho facis tan grossa. Fes-li si hem de ser de caçar. Molt tancar, Ja estem carregant. Mira, posa les dits així i el tendes. Amb molt de carinyo, Així? Sí, amb molt de carinyo, des de baix. A poc a poc. Ai, ai. Ha de quedar unes roses. Quina pressió, Aquí tothom mirant. boníssim. Ara li podem fer allò, pam i trencar-la, Ale. Cuita! Has vist? No t'he demanat que se quedi de forma fàl·lica i el pins. Quant aquí? Només falta imaginació, Carles. Això serveix per Ja hi escollir. poso, ja. Faria. No? Oh. Ara no vindreu a posar els calés a casa, tots? Posa-la aquí, al costat de la marató, aviam si cola. Deixem allà fora i tots a posar-hi calés.